A veure, Dolors, tu pots dir el que vulguis, només faltaria. El que has de fer és llegir-te el meu llibre, Parla'm amb estil, que el tens aquí, a Bada Llibres. I ja veuràs com per tenir un estil no cal ser un purista de la llengua. El que sí que hem de ser una mica coherents i sobretot hem de ser genuïns. I llavors, si tu vols dir això, ho dius i ja està. Jo el que em poso nerviós és quan la gent només sap dir, per exemple, quan renega o quan insulta, només diu gilipolles. I a mi això em posa molt negre, perquè amb la riquesa que tenim per renegar en català, jo trobo que si tu pots dir, a una persona li pots dir carallot, li pots dir cap de suro, cap de fava, torre collons, en tens tantes i de tan bones i de tan expressives que a mi això em treu de polleguera perquè realment aquí és on estem perdent la genuïnitat de la llengua. Però tu, això que dius tu i aquestes coses que fas anar, això és propi del teu estil. I per tenir estil no cal ser ni més elegant ni menys elegant que un altre. Només hem de ser una mica conscients de com parlem i intentar, sempre que puguem, doncs, fer servir expressions genuïnes, construccions genuïnes, paraules genuïnes del català, i d'aquesta manera, a part de passar-nos-ho més bé i de ser més polits i de ser més guais en català, no? Doncs estarem preservant la llengua, estarem fent servir la nostra llengua, li estarem donant més vida i tots serem més feliços. Res més. Un petó molt fort. Adéu.